Bé, doncs, continuem la jornada, ara ja amb la tercera i darrera intervenció del ponent, que igual que els anteriors, jo crec que no necessita gaire presentació perquè és conegut per tots nosaltres, perquè ha intervingut força sovint a l'escola i en altres fòrums, tractant una de les matèries de la que és un autèntic especialista i és en matèria doncs, de personal i concretament en el cas que ens ha portat avui el tema de personal directament vinculat a les conseqüències de la internalització dels serveis en matèria de personal, concretament. Bueno, és Joan Mauri, professor titular de la Universitat de Barcelona, ha publicat moltes obres, que igual que amb el primer ponent no faré una relació perquè si no estaria molta estona dedicant a l'obra que ha escrit, però sí bueno, destacar moltes per col·laboracions que fa a diferents revistes jurídiques, revista de quadres de dret local, revista catalana de dret públic, en la que tenim aportacions molt interessants. Bueno, jo sense ja més preàmbuls, cedeixo la paraula al professor Joan Mauri i igual que les anteriors farà l'exposició i els últims 10-15 minuts doncs, tindreu l'oportunitat de formular la pregunta o alguna qüestió que considereu d'interès. Molt bé. Moltes gràcies per la presentació i voldria començar amb una idea que a mi cada dia em preocupa més. I és la idea de que, fixeu-vos bé, tenim un estatut dels empleats públics, però no tenim un estatut dels empleadors públics. I cada vegada més, ens fa falta realment que comencem a reflexionar sobre un concepte, que és el concepte de qui és empleador. I cuidado, si és possible o no, que sobre una mateixa relació de treball hi hagi alhora més d'un empleador. Jo dic perquè el nostre Tribunal Constitucional comença a bastir una teoria interessantíssima, sobre la possibilitat de que una relació de funció pública, no m'estic referint al personal laboral, tingui més d'una administració titular. I per tant, recorrint en una teoria que tots recordareu, que és la teoria de la separació orgànica, de la relació orgànica, la relació de servei, hi hagi una administració que sigui titular de la relació orgànica, hi hagi una entitat pública i, per què no, una societat mercantil que sigui titular de la relació de serveis. La qual cosa, si us hi fixeu, permet una extraordinària flexibilitat en l'intercanvi d'efectius entre les diferents organitzacions públiques. Jo parlaré avui de la recuperació de serveis i, per dir-ho d'alguna manera, parlaré dels problemes de personal quan passem d'un sistema de gestió indirecta a un sistema de gestió directa. Però vull recordar que els problemes són molt més amplis. Per exemple, quan recuperem serveis descentralitzats en forma de societat anònima o en forma de fundació, i els passem en una entitat de dret públic o quan recuperem personal d'una entitat de dret públic i la passem a la matriu. I per tant, en tots aquests supòsits el problema és el mateix. El que tenim és un canvi de modalitat en la prestació del servei. I aquest canvi de modalitat en la prestació del servei prescindeix de la naturalesa jurídica a la persona titular. I el que hem de fer d'una manera o d'una altra és fer una cosa, que també ens diu el Tribunal Constitucional, que és donar un bon ús als efectius preexistents. Per què? Perquè reconstituir un sistema d'organització del treball i reconstituir un sistema de competències professionals doncs moltes vegades és molt complex. I estem en això. I heu de tenir molta consciència que estem en això. I estem donant voltes en això. I per tant, les nostres lleis de pressupostos i les nostres lleis de contracte, que precisament no estan harmonitzades ni estan sistematitzades entre si, pues plantegen diferents alternatives. Per exemple, està passant molt desapercebut per la manera com s'està fent de que la llei de pressupostos, el projecte de llei de pressupostos de l'any 2018, torni a alterar la disposició addicional 26N
de l'any passat en aquesta matèria. I ho fa d'una forma molt curiosa, a través d'una disposició derogatòria. I, per tant, deroga una part de la disposició addicional 26 del pressupost de l'any 2017 que tenia vigència indefinida. I quan un veu aquesta operació, doncs clar, la primera pregunta que se li planteja és: i per què es fa això? Perquè és tan sutil que no té ni una esmena, ni una consideració, ni res de res. I arribes a una explicació. Per què? Perquè l'article 133 de la nova llei de contractes no resulta absolutament coincident amb la disposició addicional 27a del pressupost de l'any 2017. I tenim un problema d'harmonització. I com que tenim un problema d'harmonització provocat per la pròpia advocacia de l'Estat, que és qui acaba manegant aquestes coses, doncs la manera de no tenir un problema és tan sutil com introduir una disposició addicional derogatòria número 38, amb la qual costa molt localitzar el que s'està fent. Bé, anem avançant i trobarem tot això d'una manera molt sistemàtica. La primera cosa, fixeu-vos que jo ho plantejo com un interrogant. Reinternalitzar un servei, recuperar un servei d'un operador privat, als nostres efectes, pot ser o no un fenomen de successió d'empresa. Per tant, el que hem de saber és si ho és o no ho és. I si ho és, automàticament aplicarem l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors i, cuidado, l'aplicarem a la interpretació que es fa per aquest article 44 de la Directiva 23/2001 de la Unió Europea. Aquest és un factor superimportant. L'article 44 no és un article qualsevol de l'ordenament jurídic espanyol. És una norma de transposició d'una directiva europea. I, per tant, incomplir l'article 44 és incomplir una directiva europea. I no aplicar l'article 44 és no aplicar una directiva europea i privar d'efectes directes a una directiva europea, que té efectes per sobre de la nostra Constitució i que té efectes per sobre de les nostres lleis i que qualsevol jutge pot deixar d'aplicar la Constitució o les lleis si entén que d'una manera o d'una altra amb aquesta aplicació aconsegueix un efecte directe de la directiva comunitària. Per tant, no estem davant de qualsevol cosa. Estem davant d'un article, d'un precepte de l'Estatut dels Treballadors, que és una transposició d'una directiva i que ens diu que en els supòsits de transmissió d'una empresa, i per tant, si la recuperació d'un servei és transmissió d'empresa, doncs automàticament aquesta recuperació té dos efectes jurídics: el manteniment de les relacions laborals preexistents i la conservació de les condicions de treball. I per tant, passem a aplicar directament l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors. Aquest ha estat un article molt estudiat. Per què? Perquè és un article fonamental en l'esquema de les relacions de treball de caràcter privat. I dintre d'aquest precepte, normalment es diu que perquè es pugui aplicar, perquè es donguin les condicions d'aplicació d'aquest precepte, s'han de donar tres elements. Un element subjectiu, que és substituir un empresari, l'empresari anterior, el cedent, per un nou empresari que denominem cessionari, element subjectiu. Un element formal, que fixeu-vos que el dret del treball i la directiva comunitària ens diuen que és una cessió, i per tant hem de saber si en la recuperació d'un servei públic per part d'una administració es dona o no un supòsit de cessió, i un element de caràcter objectiu. La recuperació del servei ha de significar el traspàs d'una entitat econòmica que manté la seva pròpia identitat i continua en la mateixa activitat. Però s'han de donar aquestes tres condicions. Si no es donen aquestes tres condicions, no hi ha successió d'empresa. I fixeu-vos que quan nosaltres ens col·loquem davant de la recuperació d'un servei,
hem de saber si la recuperació del servei produirà o no el compliment d'aquestes tres condicions de les que estem parlant. I la jurisprudència existent sobre aquestes tres condicions és inacabable, entre altres coses perquè és una jurisprudència que prové principalment del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea. Ja no és un problema de dret intern. Qui d'una manera o d'una altra explica aquesta jurisprudència és el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea. I ens diu, per lo que fa a l'element subjectiu, que és absolutament indiferent que l'empresari cedent i l'empresari cessionari siguin o no persones físiques i jurídiques. I ens diu que és absolutament igual que siguin persones jurídiques de dret públic o de dret privat. I ens diu que és igual que es traspassi una activitat econòmica o un servei. L'única excepció, cuidado, l'única excepció és la reorganització administrativa de les autoritats públiques i el traspàs de funcions administratives entre autoritats públiques que afecten activitats pròpies dels poders públics. La frase és complicada, però quedeu-se en el que és fonamental de l'expressió, activitats pròpies dels poders públics. I fixeu-vos en aquesta sentència que citem aquí, que és una sentència fa molt poc, sobre la recuperació d'un servei per part d'un municipi portuguès, és un progrés de reinternalització a Portugal, on clarament es diu que no hi ha exercici de prerrogatives de poder públic en serveis que es presten en interès públic sense ànim de lucre. És a dir, en els supòsits de serveis públics. Quan jugarà l'excepció? Quan hi hagin activitats pròpies dels poders públics. Què són activitats pròpies de poders públics? Pues, funcions d'autoritat, exercici de potestat públiques, exercici de prerrogatives. I sí, vull advertir que aquí hi ha una zona molt grisa, molt grisa, que són aquelles funcions administratives que no són serveis públics, però que tampoc són materialment exercici de prerrogatives públiques. Per exemple, aquesta excepció s'ha utilitzat en un supòsit molt concret i molt determinat de recuperació per part de l'administració de la Generalitat de funcions administratives desenvolupades per un consorci. I com que les funcions eren administratives, en definitiva, eren de coneixements de la llengua catalana, d'acreditació de coneixements de la llengua catalana, doncs s'ha considerat que concorria l'excepció, perquè no hi havia una activitat de tipus prestacional. Però la idea de fons i la idea que manega la Unió Europea és que totes les activitats de prestació de serveis públics a l'efecte de la directiva comunitària són activitat econòmica. Per tant, tot el que sigui aigua, residus, neteja, serveis socials, etcètera, etcètera, són activitat econòmica. I la directiva europea ja ha conegut de supòsits molt concrets i molt determinats en el que s'ha adjudicat és si la recuperació d'una concessió és un supòsit o no de successió d'empresa. Si és un supòsit de successió d'empresa. I d'una manera molt més concreta, també s'ha discutit si la recuperació per part d'un ajuntament d'una concessió administrativa, en aquest cas és l'Ajuntament de la Línia que recupera la concessió administrativa de recollida de residus, és o no una successió d'empresa. Si és una successió d'empresa. I per tant, el supòsit més típic té un referent molt clar. L'element subjectiu es donaria en aquests supòsits que acabem d'explicar. I l'element formal, la cessió, diu la directiva, o una fusió contractual. Claro, quan parles de fusió o cessió, pues el que et ve al cap és una idea de contracte. És una idea de contracte. Quan la recuperació d'un servei pues es farà per un acte administratiu, es farà per una decisió administrativa. Cap mena de problema. Es considera que una decisió unilateral d'un poder públic recuperant un servei públic és un acte de cessió. I, per tant, qualsevol negoci jurídic que significa la recuperació d'una activitat econòmica és un acte de cessió.
I, per tant, no ens hem de plantejar un excés de problemes. Molt més complicat, i és el que realment preocupa més, és el tema de l'element objectiu. L'objecte de la transmissió és una entitat econòmica que manté la seva identitat. I aquí funcionen dos tipologies de concepcions. Una concepció que anomenem orgànica i una concepció que anomenem funcional. La concepció orgànica és la concepció clàssica. El que tu recuperes és una unitat econòmica en mitjans materials i instrumentals, perquè ens entenguem, locals, camions de recollida de brossa. Estàs recuperant la unitat econòmica que manté l'activitat. Però cuidado, perquè també hi ha una concepció funcional de la recuperació de l'activitat econòmica, que és que tu continuïs en l'activitat i conservis una part del personal. I aquí compte, perquè aquest és un debat que ens s'ha obert per part de l'abogacia de l'Estat. L'abogacia de l'Estat en els supòsits de concepció funcional, els supòsits que anomenem de successió de plantilla, diu, cuidado, perquè si el que hi ha és la recuperació d'una activitat exclusivament sobre la base de la recuperació d'una part de la plantilla, hi ha un acte previ, que és el que força la concepció, que és un acte d'interiorització prèvia de la plantilla. I si hi ha un acte d'interiorització prèvia de la plantilla, aquest acte es dona sense que existeixi encara una successió. I, per tant, cuidado en els temes de successió de plantilla. Que no heu de confondre mai en el que anomenem activitats immaterials en plantilla. Per exemple, hi ha una sentència molt important del Tribunal Suprem que diu recuperar una plantilla que depèn d'un programa informàtic que també es recupere, programa informàtic, és a dir, cap en un PIN, el tenim en un PIN, és una successió objectiva d'empresa. Per què? Perquè el programa informàtic és fonamental per continuar l'activitat. Ara, recuperar pura i durament la plantilla doncs pot plantejar problemes. I l'abogacia de l'Estat doncs els està plantejant. Perquè diu que els fenòmens de successió de plantilla parteixen d'un acte previ de voluntat, que és l'acte previ d'interioritzar la plantilla. I que té que haver algun element material o immaterial que d'una manera o d'una altra doni cobertura en aquesta recuperació de la plantilla corresponent. Tot i això, heu de tenir present que la successió de plantilles en dret comunitari s'accepta. Però és que la successió de plantilles no és recuperar una part del personal. Cuidado, perquè la successió de plantilles és recuperar un nombre de personal i les seves competències d'una forma organitzada. I la idea és que poden haver col·lectius de treball que per ells mateixos, sobre la base del seu sistema d'organització interna del treball, constitueixin una empresa. Però el pur agregat de persones no és una empresa. I per tant la distinció s'ha de fer. És complicat i per això molt sovint, el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea manega el que s'anomena un sistema d'indicis. I et diu, per saber si hi ha o no una successió d'empreses, hem d'acudir a un sistema d'indicis. I aquest sistema d'indicis l'hem d'aplicar cas per cas. I en funció del resultat que ens doni aquesta aplicació cas per cas, sabrem si estem o no davant d'un supòsit de successió d'empresa. I el sistema d'indicis el teniu aquí, el tipus d'empresa, si és o no molt intensiu en matèria de personal, si hi ha o no transmissió d'elements materials, si hi ha un pes o un valor dels elements immaterials, si ens fem càrrec o no d'una part important de treballadors, si hi ha transmissió o no dels usuaris del servei i de la seva clientela, el grau d'analogia de les activitats i si hi ha o no alguna interposició de caràcter contractual. I aquesta doctrina, i sento no ser més clar, és una doctrina d'una enorme variabilitat. Cuidado. Ja he fet l'advertència i la torno a fer de que l'abogacia de l'Estat té una nota informativa sobre els processos d'internalització de l'empresa.
on d'una manera o d'una altra se'ls diu als advocats de l'Estat quan han d'impugnar els processos d'internalització. El que passa és que aquesta nota no és pública. Jo l'he pogut assolir perquè tinc un company que és advocat de l'Estat que me l'ha passat, però que me l'ha passat en paper i que me l'ha marcat perquè jo no la pugui passar. I per què? Perquè d'una manera o d'una altra doncs és una instrucció de caràcter intern, però és una instrucció que et diu quan pots i per què pots impugnar un procés d'internalització. I un dels supòsits en què pots impugnar un procés d'internalització és quan l'assumpció de plantilla és prèvia i tu forces una successió de plantilla. I per tant, cuidado, perquè aquest és un tema no menor. I després hi ha un altre tema que heu de tenir present, que és el cas Colino Sigüenza, que és un cas molt famós que està donant voltes pels tribunals europeus, però que el dia que surti la sentència del Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea serà molt important. Per què? Perquè introdueix una nota en la qualificació de les unitats que es poden o no transmetre, que no és menor, que és la nota de consistència o permanència de l'activitat com a empresa. I la idea és molt senzilla. Si tu recuperes un servei d'una unitat que has ajudat a constituir artificialment perquè no era una empresa i perquè té com a únic client i és l'únic servei que presta, això no és una successió d'empresa. I cuidado, perquè fixeu-vos que el que està fent aquest cas és posar un tema no menor, que són les cooperatives de treball associat o que són les fundacions de caràcter social que es creen per, d'una manera o d'una altra, col·laborar en una activitat pública i privada en la prestació de serveis. Doncs bé, els efectes comunitaris i els efectes de l'aplicació de l'article 44 no són empresa. I, per tant, no hi hauria successió d'empresa. I, per tant, no és un tema menor. El nostre Tribunal Suprem té una jurisprudència, la teniu aquí, són aquestes sentències que teniu aquí, on el Tribunal Suprem fa allò que tots els que ens dediquem a això li agraïm. Que diu allò de, ara vull assentar doctrina. I per tant, diu, punto uno, punto dos, punto tres. Pues bé, aquestes sentències fan això. I senten doctrina en els processos de successió d'activitats amb el sector públic i els operadors privats. I la primera cosa que ens diuen, l'operació o extinció d'un contracte i l'assumpció en treballadors propis de l'activitat descentralitzada no és una successió d'empresa. Voleu evitar la successió d'empresa? No assumiu ni un treballador. I per tant, desenvolupeu l'activitat en nous treballadors. Però no feu trampa. Muntar, per exemple, un procés d'interinatge o un procés de contractació de personal temporal de l'anterior concessionari, hi ha una sentència del Tribunal Superior de Justícia del País Basc que diu que és un frau de llei. I per tant, si realment volem recuperar un servei i el volem prestar en la nostra plantilla i en els nostres propis mitjans i ho fem d'aquesta manera, des del principi no hi ha successió d'empresa. No hi ha successió d'empresa. Però aquesta doctrina té dues excepcions. La primera excepció, pues que tinguem entre les mans, d'una manera o d'una altra, el personal de l'anterior empresa. No es lo quedem, d'alguna manera. Però només ens quedem una part. Ens acabarem quedant el 100% del personal anterior perquè hi haurà successió d'empresa. I la segona cosa, encara que reiniciem l'activitat en treballadors propis, si realment hi ha una unitat econòmica, mitjans materials que recuperem, encara que prèviament nosaltres els haguem prestat al contratista, encara que siguin nostres, i els haguem prestat en la concessió al contratista, sempre en aquest supòsit hi haurà successió d'empresa. I per tant, fixeu-vos que aquesta teoria general del principi no és tal.
Les excepcions juguen un paper realment d'una manera molt important. I avui per avui un dels problemes més importants que tenim plantejats és el que teniu ara en pantalla. És que de successions n'hi han de moltes tipologies. Una, la successió legal. Si teniu una successió legal, realment no hi haurà cap mena de problema. Però la successió legal és la que compleix els tres elements que acabem de dir ara. L'altra és la successió convencional. I és que fem un procés de successió perquè ens obliga el conveni col·lectiu. I l'altra és la successió contractual, que és que fem un procés de successió perquè ens obliguen els nostres propis plecs. I per tant, cuidado, perquè són tres tipologies de successió absolutament diferents una de l'altra. El millor supòsit, el supòsit que s'ha d'acreditar sempre, el supòsit que s'ha de perdre temps en demostrar, la successió legal. Perdeu-hi temps. Per què? Perquè la successió legal té un extraordinari avantatge. S'apliqui, agradi o no agradi, a l'empresa contratista, a l'administració i als treballadors. I cuidado, els treballadors internalitzats, el dia següent del procés d'internalització, poden decidir no treballar amb nosaltres i continuar amb l'anterior contratista. Però nosaltres haurem computat en plantilla la plaça següent. I per tant tindrem una plaça que ells no hauran cobert, perquè tàcita o realment hauran renunciat a la mateixa. Però tindrem una plaça a la plantilla. I per tant, la successió legal té un enorme avantatge. És que és automàtica i s'imposa a totes les parts. I s'imposa en les condicions que preveu la llei. I per tant, si volem fer un procés de successió ordenat, el millor que podem fer és intentar acreditar l'existència d'una successió legal. La successió convencional té més problemes. Per una raó, perquè la successió convencional és una successió pensada sobretot per contractistes del sector. Quasi tots els convenis de sectors, aigua, seguretat, recollida de brossa, serveis socials, minusvalies, tots tenen una clàusula de successió. I en tots s'ordena la successió. Per què? Perquè per als contractistes és essencial. I quan hi ha un intercanvi de contractistes és el que produeix menys polèmica. Ara, la successió convencional no resulta d'aplicació a l'administració. Tot i que els convenis sectorials la preveuen. Els convenis sectorials, si els llegiu, per exemple el d'aigua, preveu explícitament que si l'administració recupera un servei té l'obligació convencional de quedar-se en els treballadors. Però el Tribunal Suprem té una doctrina molt acreditada que diu que aquest conveni, aquesta clàusula del conveni, no es pot aplicar a les administracions públiques. Per tres raons molt senzilles. Primera, perquè una administració pública no està incorporada a l'àmbit subjectiu d'aplicació del conveni col·lectiu. Segona, perquè l'administració no ha participat en el procés de negociació que ha fet la patronal del sector. I tercera, perquè la clàusula està pensada per les relacions entre contractistes i l'administració no és un contractista. I per tant, en principi estem aquí. En tot, cuidado, perquè hi ha una jurisprudència de les sales territorials que ens diu que si qui recupera el servei és una empresa pública, si és una empresa pública que es comporta com una empresa del sector, i si és una empresa pública que no té conveni col·lectiu propi, se li pot acabar aplicant el conveni del sector. I compte perquè això ha fet que molts supòsits, moltes administracions que estaven pensant fer processos de reincorporació de serveis en empreses públiques, hagin acabat optant per entitats públiques empresarials, per evitar precisament aquest tipus de coses. És el cas, per exemple, de Valladolid.
I compte també perquè hi ha un supòsit molt concret, que és un supòsit, és una sentència extensíssima sobre una diputació foral bàsica, on es diu que si el conveni col·lectiu que preveu la successió no és un conveni de sector, sinó que és un conveni de la pròpia administració pública que ordeni l'estabilitat en l'ocupació dels treballs concedits o contractats, en aquest supòsit sí que s'aplica. Per què? Perquè és la pròpia administració la que, a través d'una norma interna, s'ha subjectat a aquests efectes. I aquest és un cas molt concret i molt determinat que, cuidado, ha servit d'inspiració a l'article 133. Fixeu-vos que el nou article 133 preveu precisament, la recuperació d'un servei que presta un operador econòmic privat. I ens diu que en aquest supòsit les administracions públiques estan obligades a subrogar-se. I per tant, no hi ha cap mena de dubte. Però a continuació ho diu: si ho estableix una norma legal, cuidado, ara tornarem sobre això, si ho diu un conveni col·lectiu o ho diu un acord de negociació col·lectiva de caràcter general. I per tant, un pot pensar que el que fa aquest precepte és aplicar a l'administració les clàusules dels convenis col·lectius sectorials. No hi ha tal, no es fa això. El que es fa és aplicar les clàusules del propi conveni col·lectiu de l'administració o les clàusules d'un acord de negociació col·lectiva general, que són els acords col·lectius sobre matèries comuns al personal funcionari i al personal laboral. Si nosaltres ens autovinculem, aleshores sí. I fixeu-vos que és molt important, i aquesta és la correcció que casarà després en aquesta disposició derogatòria que veurem a continuació, que es parla d'una norma legal. No es parla de l'Estatut dels Treballadors, ni de l'ordenament jurídic laboral. Per què? Pues perquè en el nostre país hi ha normes, lleis de les comunitats autònomes i de l'Estat que imposen successions, però que no compleixen amb els requisits de la successió. Per nosaltres, ajuntaments, això no representa res, perquè no maneguem les lleis, però per un Estat o per la comunitat autònoma, sí, perquè jo puc imposar la successió per una norma en rang de llei. Jo vull recordar que la llei del règim jurídic del sector públic preveu en un seguit de processos de transformació d'entitats la successió en caràcter general. Aquí tenim una norma de caràcter legal que no és una norma de l'Estatut dels Treballadors. I, per tant, cuidado, perquè la clàusula de l'article 133 és molt més àmplia. Però s'ha de saber distingir. La norma legal, per descomptat, que incorpora l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors, però també qualsevol llei que ordeni una successió. Qualsevol. Mentre sigui una llei. I el conveni, jo crec que hi ha que referir-lo al conveni de la pròpia entitat. Encara que no era aquesta la intenció, fixeu-vos que aquesta esmena prové d'una altra, que el que volia era que siguessin d'aplicació a les administracions públiques els convenis col·lectius sectorials. El que passa és que això és un autèntic disbarat. Com s'imposa a una persona jurídica un conveni en el que no ha participat en la seva elaboració i no està inclòs en el seu àmbit? Això és una veritable barrabassada. I d'aquí que aquesta esmena que es va presentar en el seu dia per al grup parlamentari mixt en el procés de transició, doncs va patir aquesta adaptació que hem vist ara. També vull recordar, perquè no és menor, que hi havia una altra esmena, en la redacció del projecte de llei de contractes, que fixeu-vos que imposava restriccions a les internalitzacions via oferta pública i via principi d'igualtat i mèrit. I per tant, la possibilitat de condicionar una internalització a l'oferta pública d'ocupació i al principi d'igualtat i mèrit va estar sobre la taula.
No hi havia una esmena, n'hi havia tres que ho diuen. I les tres van ser refusades. I per tant el legislador no ha volgut que els processos d'internalització subordinin a l'oferta pública d'ocupació i es subordinin al principi d'igualtat i mèrit. La elecció estava a la vista. Tres esmenes. Va ser refusat. I és bo que ho recordem aquí. En qualsevol dels casos, també vull recordar que sistemàticament la jurisdicció contenciosa administrativa ha refusat que per la via d'un plec de condicions es pugui imposar un fenomen de successió. La successió contractual en l'àmbit de l'administració pública avui per avui no es pot donar i és impossible, llevat de que l'imposi un conveni col·lectiu o un acord de condicions de treball de la pròpia administració pública, que és un escenari diferent i que hem de tenir present. Bé, quan un treballa molt en els temes d'internalització, jo crec que és el que més m'ha ocupat en els últims dos anys, doncs se n'adona que enfocar un procés d'internalització no és gens fàcil. Per què? Perquè normalment el que tu tens doncs, és una unitat contractual, una unitat autònoma, una unitat productiva, però que depèn d'una empresa molt sovint molt més gran. I que per tant la primera cosa que t'has de plantejar quan planteges un fenomen d'internalització és a qui et quedes, a qui et quedes. I aquesta no és una decisió lliure. Per què? Perquè està definida per la llei i pels tribunals. La successió es dona en favor dels treballadors escrits a la contracte. I a partir d'aquí hi ha diferents variacions, jo m'he trobat amb elles al llarg de la meva experiència, que és les possibilitats o no de relació amb aquest contracte. Fixeu-vos que hi ha una primera opció, que és que hi haguin treballadors que utilitzen mitjans de la unitat autònoma que es transmet. Hi ha treballadors que treballen per uns altres ajuntaments però que utilitzen el laboratori d'aigües que té la unitat autònoma que es transmet. També ens hem de quedar amb els treballadors que treballen en una altra unitat productiva perquè utilitzen un mitjà propi? No. També hi ha una altra opció. I aquesta és una opció molt defensada per les empreses contractistes, que ens quedem en una alíquota part dels treballadors dels serveis centrals que donen serveis a la nostra concessió. Ens hem de quedar en aquesta alíquota part? No. I l'última. Podem tenir treballadors en la nostra unitat autònoma que no només presten servei a la nostra unitat, sinó a altres unitats. Ens hem de quedar en aquests treballadors? No. I per tant, cuidado perquè aquilatar la plantilla que és objecte de la transmissió no és un aspecte fàcil. I és més, hi ha estratègies empresarials on, en el supòsit en què sàpiga que un ajuntament vol recuperar un servei, el que es fa és pues, mobilitzar la plantilla. I t'acabes trobant en totes les parles del món. I per què? Pues perquè de perduts al riu. I per tant, se t'acaba passant el personal més car, el personal menys productiu i el personal que té més dèficits competencials. I d'aquí que aquests processos de negociació pues, molt sovint puguin arribar a ser molt complicats. Però ens podem trobar en una situació molt pitjor, que és la situació en la que són els treballadors de l'empresa els que ens fan front. Cas de Madrid en la recollida de la brossa. És Comissions Obreres i UGT la que clarament li diu a l'Ajuntament de Madrid no volem que s'internalitzi el servei. A tots ens sembla que la gent ha de voler treballar en l'àmbit públic. Doncs no. I Comissions Obreres ho explica. Hi ha un treball d'un sindicalista Comissions Obreres en una revista seva, a
mi m'agrada molt llegir les revistes del sindicat, que es diu Lanza Digital, on s'explica per què una part del sindicat, per què una part de Comissions Obreres, que sempre ha sigut un sindicat que ha defensat el públic, s'oposa a la reinternalització de serveis. I l'explicació és molt senzilla. Per què? Perquè la majoria de contractistes, sobretot en determinades activitats de caràcter econòmic, treballem en contractes per obra o servei vinculats a la contracta. I per tant, si jo tinc un contracte per obra o servei vinculat a la contracta, extingida la contracta, jo sóc acomiadat. Per què? Perquè la pervivència del meu contracte per obra o servei depèn de la continuïtat de la contracta. I això, pues, en determinades activitats, recollida de basura, pot ser el 80% de la meva plantilla. I per tant, quan jo dic que vaig a recuperar el servei, doncs tinc el 80% de la plantilla en contra. Per què? Perquè el fet objectiu que provoca l'extinció del contracte per obra o servei és la recuperació del contracte. I cuidado, perquè el Tribunal Suprem està en aquesta línia. Està en aquesta línia. I molt sovint el que fan els contractistes de servei és dir-li a la plantilla clarament que si opten per donar suport al procés d'internalització se'ls acomiadarà. A la qual cosa, pues, ens podem trobar en la contradicció que es va trobar la Carmena a Madrid, que és els secretaris de Comissions Obreres i UGT demanant-li que frenés el procés d'internalització de serveis. Com va fer? Com va fer? Per què? Perquè aquest procés d'internalització significava acomiadaments massius. En canvi, hi ha una sentència d'Astúries, la teniu aquí, que diu algo que a mi em va interessar molt. Diu, escolti, és que la relació no depèn del contracte administratiu, depèn de l'activitat administrativa. I si aquesta activitat continua, el contracte per obra o servei també ha de continuar. I a partir d'aquí, ara tenim dues discussions de caràcter teòric, a vosaltres us interessaran poc. Jo he defensat la tesi de que aquests contractes per obra o servei que passen a l'administració han de ser reconvertits en contractes d'interinatge, contractes laborals d'interinatge, i els advocats de Comissions Obreres estan començant a defensar la hipòtesi de que se'ls ha de convertir en treballadors indefinits no fixes, en tot el que això significa i que després comentaré. En qualsevol dels casos, els resultats de la subrogació els teniu aquí. La conservació de la relació laboral, la subrogació dels drets, la conservació del conveni col·lectiu preexistent, la no existència del mandat. I automàticament, pues, anem a les observacions de l'Advocacia de l'Estat en els processos d'internalització. Què és la primera cosa que et diu l'Advocacia de l'Estat? Pues algo molt senzill. Un procés d'internalització és un procés d'ampliació de plantilla. I per tant, és un procés d'ampliació de plantilla que vostè fa al marge de la taxa de reposició d'efectius, i és un procés d'internalització de plantilla que desborda els límits pressupostaris. I per tant, vostè no pot internalitzar els serveis perquè es carrega l'oferta pública d'ocupació. Cosa que és radicalment falsa. Per què? Perquè aquesta institució que coneixem com a oferta pública d'ocupació, que dintre de poc, hasta tindrem que escriure una tesi doctoral per entendre-la, perquè cada any l'anem complicant més, pues no és una institució relacionada als processos d'internalització del servei, sinó en processos de nova contractació. I aquí no estem contractant de nou. Aquí ens limitem a conservar relacions preexistents. I des d'aquesta perspectiva, la subrogació no és nou ingrés, sinó simple conservació d'una relació laboral de caràcter preexistent. I aquí juga un gran paper aquesta sentència, que ens diu una cosa molt senzilla, que ens diu la llei pressupostària no pot ser un obstacle
a l'aplicació de l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors, que a més és l'aplicació d'una directiva europea. Per què? Perquè el Tribunal Superior de Justícia de la Unió Europea té una jurisprudència molt ferma que diu que una llei financera no pot ser un obstacle a l'aplicació d'una directiva comunitària. I que en aquest supòsit es compleix primer la directiva comunitària i després la llei financera. I per tant, realment l'oferta pública d'ocupació no ha de ser un obstacle en això. I d'aquí passem a aquesta novetat que va ser en el seu dia la disposició addicional 26a de la Llei General de Pressupostos de l'any 2017. Una disposició que ens té a tots un poc allò, tothom diu, és que no ho entenc. I jo he de confessar que l'entenc. Sembla mentira, però l'entenc. No deixes. Per què? Perquè aquesta disposició té dos parts molt clares. Una part que et diu el personal subrogat no és empleat públic. Jo ho entenc. Per què? Perquè els empleats públics són els que accedeixen a través d'una oferta pública i a través d'un procediment en el que es provi el principi d'igualtat i mèrit. I per tant, un treballador subrogat que prové d'una transmissió d'empreses no és empleat públic. La qual cosa no vol dir que no tingui que ser subrogat. I per tant, el subrogarem i el subrogarem com a treballador, però no serà un empleat públic. I per tant, no li podem aplicar els principis i els preceptes de la legislació de la LEB que regulen els empleats públics. Li aplicarem els principis i els preceptes de l'Estatut dels Treballadors. I la limitació, la prohibició, és que no són empleats públics. I fixeu-vos que el que fa ara, aquí teniu aquesta disposició final 34a, que elimina la part de l'anterior transparència que heu vist, que és que en aquest supòsit s'aplica la successió d'empreses de l'ordenament laboral. I això ara desapareix. Per què? Perquè tenim l'article 133 de la Llei de Contractes del Sector Públic, que ens diu que s'aplica qualsevol norma legal que prevegui un procés de successió. No només, única i exclusivament, la llei laboral, una llei laboral o una llei administrativa. Per què? Perquè no perdeu de vista que aquest supòsit s'aplica a les recuperacions de servei, però s'aplica també als canvis de règim jurídic dintre del propi sector públic. I aquests canvis de règim jurídic dintre del propi sector públic, l'Estat els està fent a través de la Llei de Pressupostos, no a través de l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors. I per tant, l'abogacia de l'Estat s'està salvant a si mateixa. I el que està dient és tot allò que jo faig a la Llei de Pressupostos val tant com val l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors. I la resta dels mortals, que no tenim la Llei de Pressupostos, doncs ens hem de regir per la disposició addicional 26a reformada, no seran empleats públics, i per l'article 133 de la Llei de Contractes del Sector Públic. Hi ha subrogació. Hi ha subrogació si ho diu una norma o un conveni. I per tant, hem d'estar literalment en això. I a partir d'aquí tenim la enorme discussió. Molt bé. I com interioritzem aquests treballadors? Com els interioritzem? Home, hi ha una primera opció, que és l'opció que tradicionalment s'havia mantingut fins fa relativament poc. I és que aquests treballadors eren treballadors indefinits no fixes. Els interioritzaven com a treballadors indefinits no fixes. El problema d'aquesta tesi, que era una tesi que el Suprem no havia validat, però que sí que havien validat els Tribunals Superiors de Justícia, és que
interioritzar un treballador fixe d'un operador privat com a treballador indefinit no fixe és novar-li el contracte. El canviem d'un contracte indefinit i fix a un contracte indefinit i no fix. I això va en contra de la directiva comunitària, que diu que hem de conservar la relació laboral en els seus propis termes. En els seus propis termes. I perquè, a veure, diguem-ho també en claritat, és que després de la llei de pressupostos de l'any 2017, les administracions no podem nomenar treballadors indefinits no fixes. És que genera responsabilitat. I és que la pròpia llei de pressupostos diu que no podem nomenar com indefinits no fixes personal que provingui d'un contracte administratiu. Que seria el cas. Ho teniu aquí. En la qual cosa, fixeu-vos que anem en una segona opció, que és una opció que jo sé que s'opte, però que es va obrir en pas en la doctrina administrativa, que és aquest nom tan raro, que és el nom del treballador subrogat que no és empleat públic. Però que, bueno, no és més raro que el treballador indefinit que no és fix. Per què? Perquè al final, realment, el que estem fent és creant monstres de dos caps. Perquè estem intentant harmonitzar la legislació laboral amb la legislació administrativa. I per harmonitzar això, pues, intentem trobar síntesis que són de difícil solució. D'aquesta manera, pues, ens surt aquest personal subrogat. És personal subrogat que no adquireix la condició d'empleat públic ni pot tenir aquesta idea. Com el conceptualitzem? Primera cosa, fixeu-vos que si treballem en aquesta idea del personal subrogat que no és empleat públic, complim en la llei de contractes i en la llei de pressupostos. És l'única solució. Si per la llei de contractes els hem de subrogar i per la llei de pressupostos no poden ser empleats públics, doncs són subrogats que no són empleats públics. I per tant, estem harmonitzant el que el legislador no ha volgut harmonitzar. I per tant, ja sé que sona rara, però compleix les condicions. Segona cosa, si això és així, aquests treballadors són treballadors subjectes a l'Estatut dels Treballadors i no els hi apliquem l'EBEP. I per tant els hi apliquem l'Estatut dels Treballadors. I aquesta situació significa que el fet d'estar a l'administració ni els trau ni els afegeix cap dret ni cap deure. I és més, la integració en l'administració queda circumscrita única i exclusivament al servei públic recuperat. I per tant no els podem mobilitzar cap a altres serveis. Però no és que jo m'invente una teoria molt bonica, el que us acabo d'explicar ho diuen 23 sentències del Tribunal Suprem. 23 sentències del Tribunal Suprem. Jo he citat les més modernes. I aquestes 23 sentències del Tribunal Suprem provenen d'una història molt clara. A Catalunya no han fet encara el procés de reestructuració del nostre sector públic. Però a València i Andalusia sí que s'ha fet. I a Andalusia es va passar de prop de 240 entitats a 17. A 17 agències. I aleshores l'administració andalusa es va trobar en un problema molt greu, que és que una part molt important dels treballadors d'aquestes entitats, sobretot societats mercantils i fundacions, no havien provat en cap moment el seu mèrit i la seva capacitat a través d'un procés públic. És a dir, havien estat contractats a dit 47.000 persones. Estem parlant d'una broma, No estem parlant d'una broma.
I el que es va fer en aquell moment és un fenomen de successió. I se'ls va passar a les agències, com a personal subrogat, que no era treballador de la Junta d'Andalusia. Per què? Perquè els treballadors de la Junta d'Andalusia, que s'hi havien fet oposicions, van muntar en còlera. Van dir, ara resulta que aquest senyor que ha vingut així, perquè ha aparegut del cel, competirà amb mi, que he fet 5 anys d'oposicions, per llocs de treball i per promoció interna, va ser que no. I automàticament, entre els treballadors de la Junta d'Andalusia, es va crear un gran moviment. Comissions Obreres i UGT eren partidaris d'internalitzar aquesta gent, perquè no volien 47.000 persones en atur. Però es va crear un gran moviment d'associacions, sobretot una, que portava un títol molt literal, que tots entendreu, Defiendo mis derechos, va impugnar tots els processos d'internalització. I això és el que dona lloc a les 27 sentències que teniu aquí. On el Tribunal Suprem, fixeu-vos, que en aquest trànsit va optar per aquesta solució de síntesi. Són personal subrogat del seu antic servei, però no són treballadors, empleats públics de la Junta d'Andalusia. Per tant, l'advocacia de l'Estat, que coneix això, copia. S'oblida d'una cosa, que en la còpia que va fer a la llei de pressupostos els processos andalusos serien il·legals, perquè no provenien de l'Estatut dels Treballadors, provenien de la llei autonòmica. I per tant, ara es veu molt clar perquè aquesta disposició derogatòria fa aquest canvi, perquè vol conservar aquest marge de maniobra que tenen els ajuntaments per fer aquests processos. Doncs bé, col·locats aquí, tenim treballadors subrogats que no són empleats públics. Però l'advocacia de l'Estat, en la seva directiva, en la seva nota, encara troba una última frontissa per oposar-se als processos de recuperació d'activitats per part dels ajuntaments. I diu, molt bé, cuidado, no s'han d'ajustar a l'oferta pública. La nota diu que no s'han d'ajustar a l'oferta pública. És que ja ho diuen, ja ho diuen. Diuen, no han de complir el principi d'igualtat i mèrit, però no poden ocupar llocs de treball reservats a funcionaris, cosa que és discutible, i no poden incrementar massa salarial. Perquè si incrementen massa salarial, es carreguen la llei de pressupostos en els límits retributius, no en els límits de l'oferta pública. L'advocacia de l'Estat té poca memòria. Per què? Perquè el problema dels canvis de plantilla i els límits de plantilla en els límits de la retribució, el Tribunal Suprem ho va solucionar l'any 2005. I l'any 2005 té una jurisprudència sobre una frase que tots recordareu de la llei de pressupostos, en términos de homogeneïtat. És a dir, la comparació es fa en términos de homogeneïtat. I en términos de homogeneïtat, què vol dir? Que tinguis la mateixa plantilla. Però si la plantilla s'amplia, l'ampliació de plantilla, que suposa un increment de retribucions, no significa una vulneració de la llei de pressupostos. Però l'advocacia de l'Estat, segueix recuperant aquesta frontera. En tot cas, estigueu tranquils. Un procés d'internalització de personal no modifica la massa salarial. I si ho fa, ho fa en termes d'homogeneïtat. I per tant, el problema no s'ha de plantejar d'aquesta manera. Bé, 3 o 4 notes sobre el personal subrogat. A veure, hi ha algun treball que diu el personal subrogat és personal extingit. Per què? A on? Que algú m'ensenyi una norma jurídica que digui el personal subrogat és personal extingit. A part que això de dir-li a una persona que s'ha extingit és com a molt motivador. Vull dir, no deixes. Però a veure, jo que ja fa molts anys que em dedico a això,
el concepte de personal extingit és un concepte derivat del decret de plantilles no homologades, que et diu una altra cosa, et diu si vostè no té la titulació adient per desenvolupar una funció perquè ara demanem una titulació superior, que distingir. O si vostè no té les competències professionals necessàries per desenvolupar un lloc de treball que ha vingut a desenvolupar fins al moment, que distingir. Però si té la competència professional i si té el títol, per què ha de quedar distingir? És personal subrogat. Cuidado, en una operació que vam fer a l'Ajuntament de Barcelona en el tema de guarderies, sí que vam declarar una persona com a extingir, però en tota la raó del món. Per què? Perquè era una persona que era arqueòloga i que no tenia el títol de mestre infantil per treballar en un servei de guarderies municipal, que és el que exigeix la legislació de la Generalitat. En aquest supòsit sí que s'extingir, però s'extingir perquè no té el títol. Per tant, cuidado amb manegar els conceptes. Jo crec que podem parlar de personal subrogat i que dintre del personal subrogat pot haver personal extingit perquè no compleix amb els requisits d'estructura professional o de classificació de llocs de treball. Però si els compleix, per què els declarem extingit? Per motivar-los. És un absurd. Jo personalment penso que és un absurd. Sí considero que no és un personal que tingui prioritat de permanència. Per què? Perquè la prioritat de permanència en la nostra legislació s'associa al principi d'igualtat i mèrit. Qui té prioritat de permanència en plantilla? Qui accedeix de conformitat al principi d'igualtat i mèrit. I per tant, si hi ha algun procés de reestructuració, els primers a saltar seran ells. Això és evident. Això és evident. Segona cosa. El seu horitzó de carrera professional i mobilitat, al meu parer, es conté exclusivament en l'àmbit del servei recuperat. I per tant, aquestes persones no són traslladables a altres unitats. Hi ha una relació molt estreta entre la unitat o l'activitat transferida i la persona subrogada. I per tant, aquesta persona subrogada no ens pot demanar la mobilitat en una altra àrea. O el dret a la carrera professional, o el dret a la provisió de llocs de treball. Per què? Perquè la seva relació és una relació no de caràcter orgànic, però sí de caràcter funcional en un servei públic concret i determinat. I última cosa, no li resulta d'aplicació qualsevol dret relacionat al principi d'igualtat i mèrit. Perquè el principi d'igualtat i mèrit, o els drets que es deriven del principi d'igualtat i mèrit, estan relacionats pues, amb l'accés. En canvi, sí que els tribunals han anat desgranant coses que són importants. Primera cosa, aquest personal té dret a la seva retribució global. Però la retribució global, la qual cosa vol dir que podem reordenar els seus conceptes retributius. I cuidado, el que no té dret és a increments anuals superiors a la llei pressupostària un cop està internalitzat, encara que el seu conveni col·lectiu els prevegui. I per tant, cuidado en això, perquè un cop internalitzats subjecten els límits pressupostaris. Segona cosa que hem de tenir present, se'ls mantenen els drets a l'antiguitat i si es vol computar per triennis, se'ls computa també l'antiguitat que tenia en la seva empresa. O en les seves empreses si són fruit de diferents successions. Es mantenen els compromisos per plans de pensions preexistents, però no els de futur. I això vol dir que a la millor has de reconvertir un pla de pensions doncs senzillament en un contracte de seguros. Però que no has d'aplicar les aportacions a plans de pensions que no et permetin aplicar les lleis pressupostàries dels anys successius. I per últim, conserven les condicions més beneficioses, sempre i quan aquestes condicions més beneficioses estiguin consolidades i no siguin expectatives. Per tant, aquesta també és una cosa que s'ha de tenir present. I a partir d'aquí sorgeix un dubte. Ens agradi o no ens agradi, fixeu-vos que estem descrivint una cosa que és la nostra organització en la que insertem una bombolla
que en la pràctica és una unitat productiva de caràcter autònom. Això significa que els hem de normalitzar? Podem fer-ho, podem normalitzar-los. I realment podem convocar processos selectius per transformar-los en què? En empleats públics. I, lògicament, sempre queda el dubte. És obligatori fer-ho? No. Podem esperar en una normalització de caràcter natural. Si ho fem, tindrem menys problemes de gestió. Si ho fem, tindrem menys problemes de gestió. Però el que si vull dir, i és important saber-ho, que si optem per una política de normalització, el fet de convocar els llocs de treball ocupats per aquestes persones és perfectament possible, sempre i quan ho fem en una oferta pública i en un sistema selectiu sobre la base del principi d'igualtat i mèrit. Perquè el que diu aquesta sentència de l'Audiència Nacional que teniu aquí és que l'adopció d'un sistema de selecció fonamentat en un principi de mèrit és una causa organitzativa d'acomiadament si les persones no superen el procés de selecció. I per tant, el que estem fent és alterar el sistema d'organització. Passem d'un sistema de selecció, que era un sistema de selecció digital, a un altre fonamentat en el mèrit. Adverteixo que la sentència no és de cap administració pública. La sentència és el conveni de les cerveseres. I les fàbriques de cerveses espanyola en un determinat moment decideixen que l'accés a la seva plantilla de treballadors serà meritocràtica i es faran oposicions. I ho volen fer per evitar una cosa, que són els clans familiars que hi ha dintre de les seues empreses. I lògicament sobre el procés d'oposicions. I hi ha persones que no el superen. I són acomiadats. I lògicament, aquestes persones van als tribunals i diuen aquest senyor m'ha acomiadat, sense causa objectiva. I la sentència de l'Audiència Nacional és molt clara. La causa objectiva és el sistema de mèrit. Per què? Perquè un sistema meritocràtic millora l'eficàcia i la productivitat de l'empresa. I per tant, és una causa objectiva suficient per produir un acomiadament que sempre serà després del procés de successió. I acabo, ràpidament, tornant al principi. Penseu, hem de començar a pensar l'ocupació pública en uns altres termes. Hem de començar a pensar l'ocupació pública en empleadors que desapareixen i desapareixen. En empleadors que comparteixen la prestació. Fixeu-vos que si tinguéssim un poc de valor, quan arriben aquelles subvencions que es diuen us donarem diners, però vosaltres contractareu els treballadors i us fareu part del lío, pues tindríem que començar a dir no, contracte'ls vostè. Contracte'ls vostè. I jo comparteixo amb vostè, la relació. Però vostès queden els poders d'organització i a mi em deixa els poders de direcció. I vostès queden l'embolat. Per què? Perquè serà vostè el que em retirarà la subvenció quan vulgui. I jo no podré fer res. Per tant, jo crec que, ja sé que us demano un gran esforç, però vull que penseu l'EBEP. Què diu l'EBEP? Que les administracions públiques tenen personal laboral i personal funcionari. Fixeu-vos que jo introdueixo un canvi. No són les administracions, són els serveis públics. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Doncs moltes gràcies per la intervenció del professor Mauri, que ha analitzat de forma molt detallada precisament un dels efectes principals que hem de tenir en compte a l'hora de reinternalitzar un servei públic, i concretament el d'aigües, que és precisament els efectes que produeix pel que fa a la subrogació de personal.
i que a més ens ha fet una explicació molt detallada amb cites jurisprudencials que de ben segur que ens anirà molt bé. A partir d'aquí obrim un torn de preguntes, si algú del públic vol fer alguna aportació. Sí, allà al final. Hola, bon dia. Un cas concret en el que hi ha un mitjà propi i aquest mitjà propi, 100% municipal, desapareix per falta de mitjans i perquè la llei ja no pot sustentar-ho més, però aquest mitjà propi té una sèrie d'empreses mixtes de les quals té el 51%. I l'Ajuntament encomana el servei de diverses prestacions que llavors va repartint en aquestes empreses, enllumenat públic, recollida de residus, etc. Llavors, si aquest mitjà propi desapareix i hi ha només dos treballadors i a més és com una tapadera, bueno, com no sé com en dieu, vale, que és, no sé com es diuen aquestes empreses, pantalla, exacte, què s'ha de fer amb els treballadors? Perquè clar, el servei real l'està realitzant o l'estan realitzant les empreses mixtes. Llavors, els treballadors que estan associats, que estan cobrant del mitjà propi, no realitzen el servei. Pues en aquest supòsit concret és passar-los a les empreses mixtes, lògicament. Vull dir, ara no et lliuraràs de que si t'ho agafi un tribunal social, entengui que aquest treballador no és que tingui un empresari, és que en té tres. Quatre. Cinc. Les empreses mixtes, l'Ajuntament i l'ens instrumental que utilitzeu. I el que és pitjor, i a mi em fan molta por aquestes opcions perquè ja les he viscut i les he patit. Per què? Perquè en la pràctica el que fa el jutge social és deixar-li al treballador optar per l'empresa en la que es vol quedar. I cuidado, no només fa això, sinó que a més li deixa elegir la categoria i el lloc de treball. Per què? Perquè com que hi ha una pluralitat d'opcions, escolta, responsabilitat solidària, vull dir, el treballador pot escollir. Què és el que fa el treballador? Quedar-se o en la que li dona més retribucions o en la que li dona més seguretat. Per això, independentment de si el treballador no està realitzant cap tipus de servei? Entendrà que és un empresari plural. El jutge social entendrà que és un empresari plural. I el que entendrà és que hi ha una responsabilitat solidària de tots els empresaris plurals que existeixen que li permet al treballador escollir en qui vol establir la seva relació. Però en el cas, per exemple, que decidís l'Ajuntament, vostè ha dit que s'han de posar amb el mateix, han de subrogar-se a l'Ajuntament amb el mateix servei que estava, o funcions que estava realitzant. Com que aquestes funcions no les podrà desenvolupar a l'Ajuntament perquè no existeixen aquestes funcions... Jo et recomano la lectura de la sentència del Tribunal Suprem de 27 de febrer de 2018, que és el número de recurs 724/2016. Però encara és més complicat que el que tu planteges. Sí? Sí, perquè és un treballador d'una empresa, gestió integral de l'aigua de Costa de Huelva, societat anònima, que depèn d'una mancomunitat, de la qual es separa un ajuntament. I el treballador el que demana és ser subrogat per aquest ajuntament. Cuidado, tenim de per mig l'empresa i la mancomunitat. I el jutge li diu que sí. El jutge li diu que sí, perquè li diu, escolti, aquest ajuntament va estar a la mancomunitat, en els òrgans de govern de la mancomunitat, ha estat en els òrgans de govern de l'empresa corresponent, ha tingut coneixement d'aquesta relació laboral, hi ha un conveni col·lectiu que preveu la subrogació, extensió de la titularitat empresarial que ve del simple fet de la titularitat del servei
o del simple fet d'haver participat en la creació d'una entitat instrumental. Independentment de l'associació d'empresa, perquè clar, aquí ja no... No, no, el que declara és la successió d'empresa perquè el treballador diu que vol ser succeït per l'Ajuntament. És a dir, el treballador està escollint en qui es queda. Molt bé. I en jo crec que en el vostre cas qui tindria que fer la successió és l'empresa mixta. Hi ha alguna altra pregunta? Sí, oi? Davant. Sí, jo tenia dues preguntes. En referència a treballadors que venen subrogats d'una concessió, però no van directament a l'administració, a l'Ajuntament, sinó que l'Ajuntament té prevista una gestió directa mitjançant servei propi, una empresa mercantil, 100% pública. Uh-huh. El manteniment de les condicions laborals, comentaves que els possibles increments de conveni que tinguessin previstos, si són incompatibles amb la llei de pressupostos de l'Estat, no tenen aquest dret. La jornada laboral, si en el conveni expressament s'ha reflectit que en el cas que entrés amb aquest règim mantindria una jornada de 35 hores en comptes de la que marqui la llei de pressupostos de l'Estat, això, aquest dret el mantindrien o haurien de passar també a jornada laboral? En quin conveni col·lectiu estem parlant? El de l'empresa que extingeix la concessió, la que s'acaba la concessió. El mantindrien. Ells venen en les condicions de treball de l'anterior conveni. I entren a treballar amb una jornada laboral que no és del sector públic. I entren a treballar amb les condicions de treball de l'anterior conveni que durarà, llevat de que tu facis un pacte en contrari, que tens el problema que el tindràs que fer en la seva representació, o que el dia de demà facis un conveni únic i unifiquis totes les condicions de treball. Però ells, en principi, tenen dret al manteniment de les seves condicions de treball. I una segona... Quan deies que el treballador pot, o comentaves ara, que el treballador pot triar amb quina empresa voldria anar, quan un treballador està en una concessió que s'acaba, que té diferents serveis, que són unitats... Lo de triar és sí. Quan hi ha responsabilitat solidària. Sí, però... Ojo, que hem de matitzar les coses. Sí. En una concessió que l'empresa té diferents serveis... Un treballador que dintre d'aquesta concessió tingui repartida la seva jornada laboral a un 50% en un servei, un 50% en un altre, quan s'acaba la concessió, si un d'aquests serveis va a concessió i un altre passa a gestió directa, el treballador on te va a parar? A veure, el treballador pot anar a parar en els mòduls que tu m'estàs donant, en una jornada tens parcial en un lloc i en una jornada tens parcial en un altre, Vale? Tal com ho estàs descrivint tu, el resultat últim és aquest. El que passa és que això és afuncional. I a partir d'aquí el que has de veure és quina és la seva activitat principal i on radica la seva activitat principal. La lògica és sempre l'activitat principal i la connexió amb l'activitat o el servei, la unitat productiva donada. Però el supòsit que tu m'estàs plantejant, si jo sóc formalista, és Salomón. Molt bé. Hi havia una última pregunta. Una altra i tanquem ja, perquè si no el temps... I aquesta una pregunta i després la teva i ja està. D'acord, endavant. Gràcies. Relacionat amb el supòsit que comentava el company, si aquest servei efectivament el prestava una empresa mixta, que prorroga la seva vigència per poder o bé licitar o poder valorar a veure de quina forma se seguirà prestant aquell servei. Durant aquesta pròrroga es negocia un nou conveni quan ja tenia data d'extinció, però es prorroga per veure què es fa amb aquell servei. Es negocia un nou conveni que no està publicat, per tant, no és eficaç. I entretant es decideix subrogar aquest personal perquè arriba la finalitat de la pròrroga, s'extingeix aquella societat mixta i presta el servei al mitjà propi de l'Ajuntament i subroga aquest personal. I a partir d'aquí tinc dues preguntes. Els increments salarials ja m'han quedat clar que per molt que el conveni
si tot hagués anat bé i estigués publicat i fos eficaç, etcètera, etcètera, ja no s'aplicaria perquè regeixen les limitacions. En tema de jornada, jo entenc que si no està publicat no és eficaç i, per tant, s'hauria d'anar a buscar la vigència de l'anterior conveni que tinguessin amb la jornada que allà hi hagués. I després, un cop subrogat aquest personal i integrat, si no ho he entès malament, crea una plaça a la plantilla, diguéssim. Ojo, això, bueno, si fos ajuntament, això s'ha de matitzar, si, eh? O sigui, et quedes aquest personal, que hem dit que és un personal la quarta classe, el subrogat, etc., sí, que no és empleat públic, que no ha de fer proves per mantenir-se en el seu lloc de treball fins que s'extingeixi la seva relació laboral, però que en el cas que, per exemple, es jubilés a algú o plegués qui fos... Una cosa és que no hagi de fer proves, l'altra cosa és que tu vulguis que les facin. Aquí està. Si tu vols que les facin, ells les han de fer. I si no es trauen una plaça, seran acomiadats i els pagaràs la indemnització corresponent, per una causa objectiva, sense cap mena de problema. Però vull dir que no hi ha l'obligació de treure a oferta pública, és una cosa potestativa. És, jo sobre això no trobo cap text que digui que ho tinguem que fer. L'altra cosa és que jo entenc que el més pràctic i el més útil és fer-ho. Per què? Perquè si no, sempre tindràs una càpsula que et plantejarà problemes de gestió. I acabo, i l'última. Un cop subrogat aquest personal que té unes condicions econòmiques bastant més elevades que el restant personal que ja tens a la pròpia empresa mitjà propi, tinguent en compte que tots dos, a partir de la seva integració, estan limitats per la llei de pressupostos, a la mida que la llei de pressupostos permeti anar incrementant a l'1 o l'1 i mig o el que sigui, seria d'aplicació a tots dos personals o només al personal que ja teníem per anar equiparant els salaris? Perquè ens trobaríem amb la mateixa categoria professional amb uns sous molt diferents. A veure, són moltes preguntes de caràcter molt divers. Una, a mi m'agradaria veure el text que es va negociar i quines característiques té. En principi, un conveni col·lectiu d'eficàcia general no s'hi ha. Però és que de pactes i acords n'hi ha de molta mena. I per tant, hem de veure si això no és un acord d'empresa o si això no és un pacte irregular, etcètera, etcètera. En principi, la lògica que tu estàs aplicant és la correcta, que és que l'eficàcia jurídica d'un instrument col·lectiu es guanya després de la seva inscripció i publicació. Però els jutges laborals sí que reconeixen l'existència de pactes de naturalesa irregular que poden donar lloc a condicions beneficioses, més beneficioses. Per què? Perquè indirectament l'empresa les ha reconegut. Com que no conec el cas, no m'atreveixo a definir-me. Bueno, és que hi ha encara més coses que ja les ha resumit, però... Però no acabaria. L'altra cosa és que la lògica és que un cop interioritzats, que cuidado, si els interioritzes després de l'1 de gener, l'increment retributiu és el del seu conveni. Són els anys successius, ja quan ells estan en una lògica de caràcter públic. Cuidado amb el tema també aquest. Els increments retributius són sempre els de l'any en curs. Si ells et venen amb tu en un conveni, tenen dret a l'aplicació de l'increment retributiu de l'any en curs en l'anterior conveni. El que no tindran dret és a l'any següent. I el que s'hi tindran és una massa retributiva de caràcter diferencial. Que jo el que t'aconsello és una cosa molt senzilla, que aquesta massa retributiva la consolidis com un complement personal. Per una raó molt senzilla, perquè els treballadors que contractis a partir d'aquí ho faràs en la teua lògica i en el teu conveni. I per tant, deixar-los-hi com un complement personal propi. I quan els diguis complement, per què? Complement personal provinent d'una subrogació. Molt bé, hi ha una última pregunta i acabem. Sí, espera que portes...
Bona tarda. Per tant, aquest any, quan aprovi la plantilla, en el cas de que subroguem personal, que aprovem plantilla annex o personal funcionari, annex dos personal laboral i personal subrogat, o on t'encaixen? A veure, és que sobre això hi ha molta jurisprudència. Ja. Sols em sembla que això és una novetat, però és que n'hi ha molta de jurisprudència. Ja. O sigui, aquest fenomen s'està decantant des de l'any 2011 a l'Estat espanyol. És que aquí a Catalunya no fem res, i la nostra administració segueix anclada en l'any 2000, però el resta d'administracions sí que s'han mogut, i sí que han fet coses, i sí que han fet processos. I el que et diu el jutge és, formen part de la plantilla? Sí, com annexes. Són un annexe. Per què? Perquè poden no respondre perfectament a la classificació professional del TEC Reforç. S'integren a la relació de llocs de treball? Sí, com un annexe. Per què? Perquè poden no respondre perfectament a la classificació que tu tingués feta sobre la base de la normativa de la BEP. I per tant, estan a la plantilla? Sí, com un annexe singularitzat i diferenciat. D'acord, gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies. La documentació la podreu accedir des de la web de l'escola, tant d'aquesta com de l'anterior. Moltes gràcies.